Bon vespre, Victòria. Aquest és el llibre Sent Binissalem, el llibre que commemora els 100 anys d'existència del Club Degà de les Illes. Un llibre que ens complau especialment presentar-lo perquè l'han escrit dos companys i dos amics d'aquesta casa, que els veig en imatge, Albert Sales i Dani Barjacoa. Primer de tot, començarem per n'Albert, més que res perquè és el més gran dels dos, en la qual cosa la veterania és un grau. Albert, bon vespre. Bon vespre. Primer de tot, enhorabona. Supos que avui és com si hagués nascut un nin, no? Un nin, i jo podria dir que està com un embaràs, perquè fa 9 o 10 mesos que varen començar intensament, ja fa un any i mig que va començar tot això, però fa 9 mesos que no s'hi varen posar davant de veres i ara fa un meset que varen tenir llibre. Hem pensat que havien de presentar-lo ja tocant 2014, que dia 2 d'agost de 2014 és quan se fan 100 anys, però creiem que era una bona època, que tothom està molt engrescat amb aquesta idea en el poble, perquè és el club de gas més antic, i sí, és una criatura que, a més, tenim ganes que la gent la toqui, la vegi i que estigui contenta, sobretot contenta, i que estigui orgullosa de veure sobretot tanta fotografia, tantes històries. Són 100 anys i hem intentat ser escrupulosos i que surti el màxim possible. 100 anys, que són 300 pàgines, són 100 anys del Binissalem, però són també 100 anys del futbol balear, no? Això és una cosa que ho volgut que quedi molt clara, que és una petita, un petit recorregut per la història del futbol de les Illes. Era així, és com el club de Gà mereixia, jo crec que el futbol balear, aquest seu club de Gà, nosaltres articuléssim una història de la que és quan va començar el futbol, l'any 1902, el primer torneig oficial en els anys 20, i tot el que ha anat passant al voltant del Binissalem, amb el Binissalem com a protagonista, perquè nosaltres volíem fer aquest homenatge al Binissalem, aquest centenari, però contar el que era futbol de casa nostra, les distintes categories, les distintes competicions que el Binissalem hi prenia part, però sense oblidar Mallorca, Baleares, Constància, tot el que anàvem fent aquells anys, no? I crec que aquest era l'objectiu, que el club de Gà pogués articular una història de lo que és el futbol de casa nostra. Parlàvem d'un part del naixement d'un nin, pràcticament ha estat un part d'elefant, perquè ha estat un embaràs d'elefant, millor dir, perquè ha estat un embaràs molt llarg, no? Ha estat un any llarg. Hi ha moltes anècdotes aquí, Dani. Què trobarà la gent? N'heu contat qualcuna durant la presentació? M'agradaria que als espectadors li poguessis contar qualcuna d'aquestes anècdotes, perquè n'hi ha de molt divertides. Sí, per exemple, podem contar-ne una de Llorenç Serraferrer, que dels seus inicis també com a entrenador de futbol, quan estava, per exemple, en el Poblense, entrant al Poblense, parlant dels inicis d'anys, dels anys 80. Record que el Binissalem, com han contat, li van clausurar el camp, va haver de jugar 5 primers partits de la Lliga en el camp del Silvar, a Souba, i el cinquè partit que el Binissalem jugava com a local en el camp del Silvar va arribar el Poblense i Llorenç Serraferrer. El Serraferrer tenia un equip molt bo que va acabar pujant a segona B, però que encara en aquell moment no havia guanyat cap partit fora de casa seva. Havia perdut 3 partits, n'havia empatat un, arribava amb un run-run, arribava qüestionat. El tècnic Poblense aquest partit, ell també mos ho ha reconegut, i se va tancar en el vestidor una hora i mitja amb els seus jugadors. No sabem exactament què és el que li va dir, però vam fer una conjura i el Poblense va guanyar aquell partit 0-2 en el Binissalem, i des d'aquell partit el Poblense de Serraferrer ja no va perdre cap partit i va apujar a segona B. Són anècdotes que tenen a veure també amb el Binissalem, que també han volgut contar de moltíssimes variades en aquest llibre. Què és el més agraït que ha tingut l'elaboració d'aquest llibre, aquest any de feina bo que heu tingut? Sobretot xerrar amb la gent, sobretot anar a casa de persones de Binissalem, de persones que han jugat al Binissalem, homes majors, i que li veus els ulls com es pipetjaven, no? Com quan recordaven, no només quan ells jugaven al Binissalem, sinó quan els seus pares, els seus padrins, fins i tot formaven part del primer Binissalem, no? Anar a poder xerrar amb aquesta gent, tenir aquest contacte directe amb la gent, veure fotografies, que te mostrin fotografies, aquest contacte directe amb la gent, jo crec que això ha estat el més agraït, perquè evidentment després tots les hores que te passes dins d'una hemeroteca són poc agraïdes, però bé, ara també veient que el llibre està en el carrer, doncs sí que ja tot això s'oblida. Dani, Albert, enhorabona en el dos. Moltes gràcies. Ja de veus, els nostres dos companys, a veure si no m'acau, que avui presenten aquest llibre, Sent Binissalem, un recorregut en els 100 anys d'història del Club Degà de les Illes i també del futbol de casa nostra. Un bon regal per aquestes festes, sense dubte.